El máster que desarrollamos en el Departamento de Geografía ofrece un amplio abanico de asignaturas centradas en temas de actualidad como la movilidad, el desarrollo local, la relación entre planificación, ciudad, área metropolitana, usos de los sistemas de información geográfica o las problemáticas que suponen en estos momentos actividades como el turismo para nuestros territorios. Lo más interesante, desde nuestro punto de vista, es el carácter aplicado a través de una metodología innovadora y transdisciplinar. Gracias a la amplia experiencia profesional e investigadora de las personas que participan, es posible abordar una realidad territorial de actualidad a través de lo que llamamos la troncal. Este trabajo de campo, centrado en una temática y un territorio concretos, permite sumergirnos durante todo el primer semestre, de manera transversal, en la elaboración de un plan de intervención territorial, incluyendo aspectos de movilidad, ciudad, espacios naturales, cambio climático, turismo, vivienda. En definitiva, el objetivo es, al fin y al cabo, ofrecer las herramientas que permitan a nuestro alumnado realizar una excelente actividad profesional en el futuro. Les nostres societats es caracteritzen per conèixer transformacions ràpides, accelerades. Transformacions que, per un costat, ens ofereixen importantíssimes oportunitats i, per l'altre, ens plantegen reptes molt notables. La possibilitat de que aprofitem les oportunitats i fem front als reptes depèn en molt bona mesura de la nostra capacitat d'usar i ordenar el territori. La manera com nosaltres distribuïm els usos del sòl, on posem les activitats, com ens movem, com utilitzem els recursos. El màster d'Estudis Territorials i del Planejament forma precisament professionals en aquest àmbit. Professionals capaços de comprendre les dinàmiques territorials, per un costat, i per l'altre, capaços d'oferir solucions a l'hora d'endegar-les al servei de la majoria de la població. Ho fa amb un ensenyament que es caracteritza per la seva transversalitat, és a dir, per cobrir tots els aspectes necessaris, pel seu caràcter aplicat, és a dir, basar-se en exercicis concrets de camp, i tres, per la seva voluntat d'utilitzar aquests coneixements de manera crítica, és a dir, al benefici de la col·lectivitat i no només al servei d'alguns interessos privats. Si t'interessa el territori i les formes de la seva gestió, vine a estudiar el Màster d'Estudis Territorials i del Planejament. El METIP te abrirá las puertas a trabajar en la administración pública, ya sea local, regional o nacional, en la planificación del territorio. También puedes dedicarte a la consultoría en el ámbito privado, formando parte de equipos multidisciplinares que realizan estudios y dan soporte a la ordenación territorial y a la creación de políticas públicas. En el campo de la investigación, podrás estudiar en profundidad el territorio desde distintas perspectivas para dar respuesta a las desigualdades sociales y a los retos ambientales mediante la propuesta de nuevos modelos de desarrollo. Además, te puedes dedicar a la formación en distintos niveles educativos como la educación secundaria o la universitaria, incentivando la mirada crítica del desarrollo territorial, de la gestión del paisaje o de la movilidad urbana. El Màster Oficial en Estudis Territorials i Planejament del Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona ofereix un marc ideal per explorar les necessitats i aspiracions de les comunitats i els territoris i per l'aprenentatge d'eines per a la presa de decisions informades i consensuades. El nostre Departament de Geografia és sinònim de prestigi i excel·lència acadèmica, amb professors i professores de reconegut nivell internacional i amb una trajectòria de recerca innovadora que ens situa a l'avantguarda del nostre camp. El caràcter transdisciplinar dels estudis que ofereix el màster és el nostre tret distintiu. Creiem en la importància de comprendre els territoris des d'una perspectiva holística, integrant coneixements de diverses disciplines, com la geografia, l'economia, la sociologia, els estudis ambientals, de gènere i la planificació territorial. Us convidem a formar part d'aquest apassionant aprenentatge. Junts i juntes explorarem els desafiaments i oportunitats dels nostres territoris i ens prepararem per a un futur en què la planificació territorial sostenible és més urgent que mai. Us hi esperem!